Tomás es el hijo de la secretaria del juzgado. No. Em va tenir dreta davant del quadre una llarga, molt llarga estona abans no tornéssim a parlar. Estàs sola? Em va preguntar. Treu-te la corbata. És que detesto els nois amb corbata. I tira't els cabells enrere. Ben enrere. Molt millor. Oublier le temps des malentendus et perdu à savoir comment. Et déjà, son corps semble s'être adouci. La nostra mare s'està morint d'això. Què cony us he dit de jugar a futbol quan la vostra mare està al llit descansant? Que s'ha posat colònia? Sí, De la mare. d'un pot immens que hi ha a l'habitació de dalt. És la de la mare. Fa bona olor. De dona, però... Si vols t'ho canvio per qualsevol cosa. T'esperaré a la taula o et faig el llit durant una setmana.